Hola, com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui toca les contraccions. Una contracció és la unió d'una preposició i un article. Anem a veure quins tenim. Tenim a més el, que queda en al, de més el, queda en del, per més el, serà pel. Anem als plurals. A més els serà als, de més els serà dels, i per més els serà pels. Per exemple, anem pel bosc, utilitzem aquesta. No es pot dir anem per el bosc, d'acord? Tenim una excepció i és si la paraula que va després comença per vocal, no la podem fer la contracció, No es fa la contracció. El que fem és apostrofar. Farem una apostrofació. Per exemple, vaig a agafar la llibreta de l'amic. Fixeu-vos. De l'amic. Com que amic comença per vocal, no puc agafar l'article i fer la contracció en la preposició, sinó que l'apostrofaré i la preposició la deixarem a banda. Bé, això és tot. Espero que us hagi ajudat. Moltes gràcies.